La llei 24/2015 implanta mesures urgents per afrontar l'emergència en l'àmbit de la vivenda i la pobresa energètica. Fonamentalment, estableix que cal protegir les persones en situació d'exclusió residencial i sense alternativa habitacional. Tot i així, des de la seva aprovació el 29 de juliol d'aquest any, els afectats per la hipoteca denuncien que no hi ha hagut una aplicació clara de la llei. Per aquest motiu, s'ha organitzat aquest matí una mobilització pacífica a Granollers perquè s'apliqui i es compleixi la llei des de les administracions. Aquesta llei afavoreix molt perquè obligui a les entitats a afavorir, a posar pisos en lloguer social i obliga els ajuntaments a controlar tot el procés. I és això, per això s'ha fet la manifestació, perquè la llei s'apliqui, perquè els ajuntaments tarden una mica a aplicar la llei i volem que s'apliqui ja, perquè hi ha molta gent afectada que li fa falta. Un dels afectats per la hipoteca és el Mustafa Rahali, que portava 20 anys treballant a Catalunya i amb l'arribada de la crisi va perdre la seva feina i al cap de poc temps va quedar-se sense res. Com ell, molta gent viu diàriament aquesta situació. Yo llevo aquí 20 años de trabajo. Cuando entra la crisis no hay trabajo. Tiene el piso antes y va a alquiler y 550, 600 euros el mes. Ahora no tiene nada. Ayuda no puedes para pagar el piso. Cuando entra el piso del banco, gracias a ayuda a la gente de plataforma para ayudarme. Sin agua, sin la luz, sin nada. La manifestació ha transcorregut des de l'edifici de Correus fins a l'Ajuntament i en la seu del Consell Comarcal, administracions on s'ha llegit i entregat el manifest que recull la reivindicació. L'acte ha comptat amb la participació de més d'una cinquantena de persones.